Cinta, on està Anna? Hola, Anna. Anna ja està, ja ha entrat. Sí, sí. Perfecte. Josep Josep Joan. També. Mireia, que no te veig per a donar-te lo de gravar. Sí, ja està, ja estic gravant. Ja ho tens? Ja m'has autoritzat. Vale. I ara Josep. I mos faltarà el Josep Maria Franquet, que també estava, eh? Sí, també està. Bueno, va, que això serà una batallita més a comptar de les infinitat de batalletes de la plataforma que tenim. Desde luego. El xat estan demanant de deixar entrar Oriol Gracià. Ja està. Bé. Vale, ja està. I un altre error meu, Cinta, és que jo t'hagués tingut que enviar la llista de les persones, potser. Passa que, clar, 100 persones, anar comprovant és una mica... És difícil. Doncs, bueno, no serem tan oberts la pròxima vegada i ens limitarem als que s'han inscrit. Serà una llàstima, però, bueno, ho tindrem després al canal YouTube. Bueno. Hola. Hola. Hola, bona tarda. Bona tarda. Ara. 51 són. Quants n'havien escrit, Susana? 100. Bueno, mos queden 3 minuts. Este nou accés té algun ID? Sí, està allí, sí. Bueno, Josep, podeu provar lo del vídeo, com es diu, les pantalles? Ah, perfecte, molt bé, ja està. Bueno. 2 minuts i entrem. Sembla quan els de la tele que estàs allí esperant a que comenci el programa. Sí. Bueno, no sé com ho heu fet, Susana, però perquè no sigui un cachondeo haurien d'estar els micros tancats de tothom. Ara estan tancats. I els vídeos també. Si no, aquí s'aniran canviant les pantalles i això serà un cachondeo. Sí. Bueno, és que ara, quan anéssim a començar, demanarem a la gent que tanquen sortir el vídeo i la veu. Una cosa, sabeu que ho podeu fer des d'administració? Qui és l'administrador del grup pot mutejar tothom. Sí, no puc, però això es fa quan se fa la reunió. I com n'he fet ràpid i corrents, heu entrat tots en vídeo. Saps? Quan se fa la reunió tens l'opció... Quan convoques. Sí, quan la convoques, que entréssiu sense... No, però també ho pots fer. Que jo sàpiga que també ho pots fer. Durant la reunió pots posar i traure micros. Vull dir, jo ho he fet, Sí, puc traure micros, però el participant no pot tornar a posar. Que és el que ens passava... Sí, això és veritat. Sí, correcte. Bé, com que serem tots persones prudents i responsables,
tancarem els micros i les vídeos perquè no sortiguéssim i ja està. Vull dir, no sé que algú tingui que fer una intervenció i és el millor i així podrem començar. Me sap molt greu. Són ja les 7:30. Us sembla si comencem? Sí. Vale. Sí? Bé. En aquest cas començo jo, ¿vale? Primer que tot, donar-vos la benvinguda. Sento molt el que ha passat. Ja us podeu imaginar que ha sigut una cosa totalment imprevista. La propera vegada intentarem fer-ho millor i utilitzar un altre tipus de plataforma que no ens passi això. Aniré ràpid perquè cal anar ràpid avui. Jo simplement volia dir-vos que en la xerrada d'avui iniciem la presentació del cicle de conferències d'Ebre, Canvi Climàtic i Gestió de Recursos, que ja vam començar l'any passat i que al final se va quedar aturada pel tema del Covid. No vam saber reaccionar en aquell moment, no teníem molta experiència en el tema de fer funcionar, per exemple, xerrades com esta, així, via telemàtica, i ho vam deixar estar. Però pensem que la pedagogia és important, el contacte és important, que la gent tingui cada vegada més coneixements és important i aquest any hem decidit tornar a reemprendre allí on ens vam quedar. En principi volíem reemprendre la xerrada que ens havíem quedat, que era la del Nuno, però com aquest inici de cicle coincideix en l'aniversari del Glòria, vam pensar que la presentació del llibre de Josep Joan, Terra presa per una nova política dels sediments, és important que donar-lo a conèixer, i tant aquesta com la propera xerrada que farem, que també estarà adreçada a parlar dels efectes del temporal Glòria a la costa de Catalunya. Llavors, bàsicament, aquestes dues primeres són per les circumstàncies que ens han passat, que ens han de servir d'aprenentatge i de mirar cap al futur. Volia fer una presentació de Josep Joan. Josep Joan ha sigut un activista com molts dels que esteu aquí, segurament, i ell ha anat creixent en la plataforma i una de les coses que li agraeixo a Josep Joan com a membre de la plataforma és que ha passat d'estar a les pancartes del carrer a comprometre's també a ser un activista de buscar informació, de treballar-la i tota aquesta batalla que portem del tema dels sediments, ell és l'iniciador pràcticament. Vull dir, quan ne parlàvem, però potser en parlàvem menys, Josep va ser molt persistent, molt, en Josep, i ho ha ficat damunt de la taula i la veritat és que crec que va tindre una visió. Llavors, ha sigut un goig veure una persona que ha passat d'estar a anar amb sus pares a les manifestacions i ser un activista més de carrer a tindre el compromís de treballar, passar de la pancarta i del carrer i de la manifestació i després oblidar-se a estar compromès, no sé si cada dia, però sí que tindrà un compromís actiu. I jo ja no m'enrotllo més en aquest tema perquè crec que ara, després del retard, l'important és que ens explique i passarem el xat aquest, la conferència aquesta la conduirà Anna Saera com a periodista. Intervindran, com ja estava al programa, el Josep Joan presentant el llibre, el Josep Maria Franquet com a impulsor de la beca que ha donat aquest llibre, la Carme Pons com a dissenyadora i l'Anna, que ja l'havia presentat. I ja no dic res més, passo la paraula a l'Anna Saera. Hola, bona tarda. Benvingudes i benvinguts a aquesta conferència que, com comentava Susana, s'emmarca dins d'un cicle de conferències que es titula Ebre, Canvi Climàtic i Gestió de Recursos. Com comentava Susana, esta tarda tindrem el plaer de parlar en Josep Juan Segarra, que és l'autor del llibre, també en la Carme Pons Calvet, que és il·lustradora, com ha comentat ara Susana, i en Josep Maria Franquet, de la Fundació Duran i Martí.
Jo només volia dir que Terra Presa, crec que el títol del llibre és un títol que és fins i tot poètic, no? I com la poesia sintetitza molt bé el que volem dir moltes vegades, crec que és un títol que és una hipòtesi, és una denúncia, diguéssim que és un títol que en ell mateix diu moltes coses. Ens invita a pensar en terra robada, en terra capturada, en terra expoliada, en terra retinguda, i també en pensar en la nostra terra més com espai en el que vivim, en el lloc on vivim i ens relacionem amb altres espècies animals i vegetals. O sigui que el concepte terra també té una simbologia molt gran. També presentar una miqueta a Josep Juan. És una persona que jo també he anat seguint en els últims anys com a periodista. Moltes vegades l'he entrevistat i m'ha interessat pel seu treball, per la seva passió en la qual està i viu al territori i com s'involucra en tots els temes que més ens afecten. I avui la idea és poder parlar de tot això des d'un aspecte més divulgatiu. Estem sentint alguna veu? Potser s'haurien de mutejar els micros de tothom. Estarem tot el rato així. Sí, s'haurien de mutejar els micros, això sí que és important. I bé, això que comentava, que Terra Presa és un treball divulgatiu, però molt exhaustiu i molt rigorós, que parlen ambientòlegs, enginyers hidràulics, en moltes persones expertes, per tal d'anar filtrant coneixement i apropar-lo a la gent d'una manera que el poguéssim entendre. Perquè crec que si entenem les coses podem lluitar en més coneixement de causa. Si us sembla, us presento a Josep Maria Franquet, que és enginyer agrònom, és polític i escriptor. Ell és membre de la Fundació Privada Duran i Martí, que és la fundació que ha donat la beca a Josep perquè pugui fer aquesta investigació. La Carme Pons, que és la persona que ha dissenyat el llibre i ha acompanyat a Josep en part de la investigació i també ho ha viscut molt de prop. I Josep, que és llicenciat en periodisme, en antropologia social i cultural i també és doctor en ciències socials per la Universitat de Rio de Janeiro. Com ha comentat Susana, és una activista que porta temps en la lluita, però podríem destacar que des del 2015 coordina la campanya pels sediments. I bé, començaríem per Josep Maria Franquet, i jo li voldria preguntar per què és important este llibre ara i per què la Fundació va apostar per aquesta recerca. Bé, això s'emmarca en uns premis que donem anualment, la Fundació Duran Martí, que de fet són dos premis. Un premi que és d'investigació, una beca d'investigació Pepita Martí, que era la dona del nostre fundador, del senyor Enric Duran i Porres. I la 25a beca d'investigació la va guanyar tot just el nostre company i amic Josep Joan. La Fundació es compromet a editar el treball, cosa que s'ha fet actualment, i crec que, no sé, la majoria de vosaltres ja teniu el llibre, suposo, i si no el tindreu i el podreu trobar, suposo, als punts de venda normals. A més d'això, la Fundació també promou altres activitats culturals centrats sobretot en l'expansió de la llengua i la cultura catalana, i especialment un altre premi important que fa referència a premis sobre treballs artístics. I en aquest sentit, també estem al servei de la nostra societat ebrenca, especialment. Ens referim sempre a premis tant d'investigació com d'artístics dintre del territori de l'Ebre, el territori ebrenc. I per què creus que és important ara, diguéssim, que tinguéssim a les mans aquest llibre? Perquè sembla com que arriba en un moment important, no? El llibre arriba en un moment essencial. El que passa és que podem dir, ara és un moment important. És que fa 10 anys també ho era important. Fa 20 anys també ho era important. El que passa és que potser no li donaven tanta importància. Es parlava molt de regressió, s'ha parlat durant molts anys de regressió, molts debats, els que esteu aquí ho sabeu, però poques vegades s'ha enfocat el tema, o mai, fins ara, no mai s'ha enfocat des d'una manera tan estricta, i especialment a nivell social d'una manera tan punyent. La gent està molt damunt d'aquest tema, la gent creu que s'han d'aportar sediments al delta. És que el com tan fàcil com que qualsevol delta es forma per l'aportació de sediments.
qualsevol delta del món. Són conceptes elementalíssims de geografia o de geologia o de geomorfologia. Llavors, a partir d'aquí, si no hi ha sediments, no hi ha delta. I es va destruint el delta que hi ha. I això passa aquí, passa a la Xina, als Estats Units i als 3 o 4 o 5 deltes importants que tenim a la Mediterrània. Bé, jo en aquest sentit no sé si tinc temps, a part de parlar estrictament dels temes estos, havia preparat una petita presentació, no res, de 3 o 4 minuts, que la podíem compartir en pantalla, si tinc temps, i si no, no passa res. Vull dir que no sé com heu muntat i estructurat aquest assumpte. Sí, endavant. Te ve bé, no? Sí. Bé, doncs bé, si compartim una mica en pantalla, teniu aquí això. Vereu, bueno, aquest és el títol del tema, no? Com se forma un delta? Aquí teniu el perfil esquemàtic dels dipòsits de Maldonado. Això fa referència a uns estudis, perdoneu, uns estudis que s'han fet al llarg de molts anys i que són els estudis anteriors. Aquí veieu, per exemple, aquestes ratlletes d'aquí negres, punt i ratlla, que representen els diferents dipòsits, com se va depositant els sediments. Aquí teniu, i tot això al llibre està molt ben explicat, val la pena que us ho miréssiu bé, hi ha l'evolució del cabal sòlid al tram inferior de l'Ebre en els últims anys, des del 1877 fins al 2015, que sembla que són els últims que tenim. Arriba un cabal sòlid, com veieu aquí a la tercera columna, de 84.000 tonelades a l'any, que són absolutament insuficients. Estem parlant dels 2015, segons el Pla Hidrològic de l'Ebre, que va elaborar la pròpia Che el 2015-2021. Actualment, el 2020, ja entrant al 2021, segurament ja només tenim 80.000 tones a l'any. La qual cosa vol dir que només tenim un 4% de les necessitats d'aportació de cabal sòlid, de sediments, que necessitem per a mantenir el delta en una situació acceptable. Aquí teniu, per exemple, la imatge satèl·lit del delta en el 2015. I marcat en groc teniu el límit del delta en l'any 1946, com era, aproximadament. Fixeu-vos en un detall que és important, amb això pràcticament acabem, i és que del 1860 al 1940, o del 1946, com diu aquí, el delta creix, igual que creixia, que des de l'any 0 de l'era cristiana, des de l'època dels romans fins a l'any 1860. El delta, com tots els deltes, anava creixent. Del 1940 al 2020, el delta ha romangut estable, pràcticament. O sigui que potser ha perdut en alguns punts, però no creieu que gaire. Fixeu-vos el perfil del delta l'any 46 i el que hi ha per baix, que es veu de 3 colors, és el que tenim ara, aproximadament, el 2015. I veieu que apenas hi ha hagut canvis en això. Per què hem agafat aquesta data del 1946? Perquè aquí és quan es comença la construcció dels rius pirenaics per a la producció d'energia hidroelèctrica en els plans franquistes, etc. I aquí és on ja es comença a notar que el delta ja deixa de créixer. Encara molt més quan als anys 50, a final dels 50 i 60, es construeixen els grans embassaments de Mequinensa i de Riba-roja. Tot això fa que fins a l'any 2020 la cosa permaneixi estable pràcticament. I ara ve la previsió del 2020 al 2010, què passarà? Doncs que anirà decreixent, lògicament. Per això s'ha de tindre molt present que quan es diu que la situació normal dels deltes, això ho he sentit alguna vegada, és que vagin decreixent, o que vagin lluitant contra la mar i vagin cada vegada perdent terreny. Hem entrat en la situació normal dels deltes. Això és una mentida enorme. Els deltes, la situació normal dels deltes és que vagin creixent. Si no hi ha actuacions antròpiques, si no hi ha impediments, si no hi ha grans regadius, si no hi ha embassaments, els deltes el que faran serà anar creixent, com han crescut tota la vida de l'època dels romans, el nostre, fins ara. El que passa és que hi ha una sèrie d'actuacions antròpiques al llarg i ample de la conca hidrogràfica de l'Ebre, que com sabeu és la més gran d'Espanya, que han fet precisament que el delta actualment estigui pràcticament estable i en lleugera decreció, que és el que podeu veure aquí. Què ha passat entre els anys 46 i 2015? Doncs ha passat que aquestes taques vermelles, les he volgut assenyalar, remarcar més en el mapa anterior perquè les veiéssiu millor. Ha anat decreixent aquí. No molt, no. Fins i tot hi ha hagut en una certa part, per exemple, a la punta de la Banya, que encara ha crescut una miqueta. Potser el balanç, el saldo, al final és lleugerament negatiu, però no excessivament negatiu. Un altre problema és el problema
de la subsidència i de l'afonament, que sí que s'ha observat un afonament en general tota la cota taquimètrica mitjana del delta. Aquí teniu els embassaments, que això ho teniu perfectament explicat al llibre, 195 entre grans i petits, hi ha de tot. I aquí teniu els números que vaig fer jo i que realment són esgarrifosos. I és que hi ha dues hipòtesis aquí, o sigui que la hipòtesi prudent i la hipòtesi majorada. Si el nivell del mar, segons els estudis, s'està movent entre 3 i 6 mil·límetres any de créixer, agafem un mitjà, una mitjana de 4,5, una mitjana aritmètica de 4,5, aquí ho veieu en el cursor. Això vol dir que d'aquí 80 anys, a l'any 2100, multipliqueu els 4,5 mil·límetres per 80 anys, haurà crescut per aquest concepte d'increment del nivell del mar 36 centímetres. Però per un altre costat es produeix un decrement en sentit contrari, que és la subsidència de la qual parlàvem ara fa un moment, que és de l'ordre de 2 a 4 mil·límetres any. Si agafem el promig també, serien 3 mil·límetres any per avall. En aquests 80 anys resulta que baixaria el delta 24 centímetres. Estem parlant de la mitjana del territori del delta, dels 300 i pico, de les 30.000 hectàrees que té el delta. La suma de tots dos efectes, en sentit contrari, 36 més 24 fan 60 centímetres. Una hipòtesi majorada seria una hipòtesi molt prudent, diria minorada inclús. Una hipòtesi majorada, fins i tot realista, diria que la suma dels dos efectes pot ser d'un metre, de 100 centímetres. I aquí és on ve l'última part, que és quines necessitats de sediment. Vigileu l'àudio, vigileu. Sí. Vale, gràcies. Quines necessitats de sediments tindria el delta? Doncs bé, per aixecar una cota d'un metre aproximadament sobre el nivell del mar, ja que les dades de la topografia actual implicaria elevar a aquesta cota la meitat del delta aproximadament, uns 156 quilòmetres quadrats, 15.000 hectàrees. Això vol dir que en uns sediments, en una porositat mitjana de 65%, de 2.600 i escaig quilos per metre cúbic, etc., aquí hi ha un quadre que vaig calcular més o menys el que representaria i m'ho aniríem, aquí veieu al final, per els dos conceptes, a 2 milions de tonelades a l'any. 2 milions de tonelades a l'any, i bé, 2 milions de tonelades a l'any. I actualment, quan tenim? Quina és l'aportació de sediments que tenim? Doncs mireu, en aquest quadre que teniu en diapositiva, a la part de baix diu nota. S'ha estimat que per a l'any 2020 un cabal sòlid de 80.000 tonelades a l'any. I això només suposa el 4%. Només suposa el 4% de les necessitats estimades. Què vol dir en definitiva? Doncs vol dir que estem molt malament, que necessitem sediments, que hem de remoure sediments i que el llibre que avui presentem i que prompte coneixereu tots, si ja el teniu alguns, és un llibre que posa de manifest com s'han de remoure aquests sediments. I lleva la cosa, la idea que ens han volgut vendre alguns, primer, que aquests sediments no es poden transportar, segons, que seria moscar fer-ho, tercer, en fi, ficar pegues, en realitat, per a no aplicar i emprendre una política adequada de sediments, que és el que fa falta. Molt bé. Molt bé, moltes gràcies. Precisament, una de les tasques més interessants de Carme ha estat traduir totes aquestes xifres en imatges, perquè moltes vegades les xifres són més difícils d'entendre, tot i que aquestes són bastant clares, perquè parlàvem d'això, no? Del decreixement d'aquest cabal sòlid. Una mica, Carme, explica'm com has filtrat les xifres i les has convertit en imatges, en gràfics. No et sents, Anna. Sí. Me sentiu? Sí, sí. Vale. És que m'estaven dient que no se sentia. Vale. Digues. Bueno, la feina de disseny, en aquest cas, és a dir, jo no soc experta en sediments ni molt menys, llavors el que ha tocat fer ha sigut com submergir-se en tota la temàtica perquè no es pot comunicar d'algú que no entens, no? I, bueno, el que s'ha fet és una mica parlar de tots els... Espera, que ara m'he... Bueno, hem anat parlant de tota la situació, m'ha anat preguntant sobre els embassaments de la conca, la qüestió de les comportes de fons, com funciona, etc. I els infogràfics i això els hem anat discutint entre els dos, no? Sí, potser la imatge més representativa que hem anat veient aquests dies és aquesta imatge que es veu com primer els sediments eren molt grans, no? I ho has dibuixat en una tipografia molt gran i el delta era més petit i es va invertint, no?
Sí, és que aquí hi ha hagut un treball de diferents coses. És a dir, al moment de dissenyar, com que la meva visió era des de fora, d'una persona que no és experta, tot el rato quan estava llegint el contingut de Josep, que era una cosa que anàvem treballant una mica els dos a la vegada, jo les preguntes que me feia era si una persona que no és experta, que no té el coneixement que pot tindre Josep o Franquet o altres persones, si ho podria entendre. O si faltaria alguna cosa que complementés aquesta informació, algo gràfic. Llavors, és a partir d'aquí que llavors anàvem com conversant i sortia, hosti, doncs la colmatació, parleu de la colmatació com qui parla de, no sé, lligar-se les sabates, no? I potser no són termes tan coneguts, o la subsidència, o, no sé, inclús a vegades parlàvem de tema de, jo què sé, parlem de la Che o parlem de, molts de conceptes, molts de... que costa, situar-te quan vens des de fora. Llavors, clar, jo he aterrissat com, en tot el contingut i això, intentar entendre'l per a crear els gràfics. Llavors, bàsicament el que jo he fet des de tot el material que hi havia, que eren de fonts molt diverses, ha sigut fer-lo homogeni i en els moments que veiem que hi havia alguna d'informació que potser no s'acabava d'entendre o que estaria bé reforçar-ho, se creaven com, sobretot, aquests recursos gràfics, jugant en la tipografia, sobretot com això, preses i delta, acompanyant una mica el discurs de Josep. Llavors, sí, espera, compartiré pantalla. Sí, ara ho podrem veure, l'animació de... Aquestes són imatges que s'han treballat. Dic que s'ha treballat tot des de com un conjunt i, com veureu, el llibre només hi ha el color blau i el color marró. Això significa que s'ha volgut donar protagonisme als sediments, bàsicament, i després a l'aigua. I això, el contingut, a partir de superposició d'imatges i de més. I a part, el que s'ha intentat fer és crear animacions, que són aquestes imatges que veieu aquí, que el que intenten és acompanyar el contingut que hi ha al llibre i fer-ho una mica com càpsules pedagògiques que acompanyen a les xarxes, perquè la idea és que el contingut s'hi pugui difondre i arribar a més gent possible. Com a part que també has estat molt vinculada en tot el procés d'investigació de Josep i l'has acompanyat també en aquest recorregut riu amunt, que vaig veure unes fotografies que havíeu fet una mica aquest recorregut, als embassaments i havíeu estat sobre el terreny. Què destacaries d'esta aventura també que a tu t'ha fet descobrir un tema que potser no coneixies tan de prop com Josep? Clar, per a mi ha sigut un aprenentatge, perquè sí que era com un tema latent, al final jo crec que si ets de Terres de l'Ebre hi ha molts de temes, això t'afecta, a mi personalment m'afecta bastant. Ha sigut molt enriquidor, hi ha hagut moments de tot, això potser hauria de ser una resposta que parléssim els dos, però... Sí, Josep. La primera pregunta... Parlem una mica de l'experiència del llibre, com surt la idea, com t'hi poses i després aprofundirem una mica més en els temes pròpiament que tracta el llibre. També dir-vos una cosa, que ara farem una mica de presentació i després està el xat obert per si voleu fer preguntes. Totes les persones que ens estan veient i escoltant, podeu fer les preguntes al xat i jo mateixa o Josep les anirem distribuint i contestant. Bé, hola, bona nit. Abans que res, agrair el finançament de la beca de recerca de la Fundació Duran Martí, perquè sense recursos la recerca és impossible, no? Igual que el camp de la cultura clama en contra de, en fi, la impossibilitat de poder fer cultura, doncs sense recursos la recerca és algo que és inviable, perquè la gent que fa recerca també necessita menjar,
necessita pagar factures, etc. Llavors, agrair també el suport de l'Institut per al Desenvolupament de les Comarques de l'Ebre, que també ha col·laborat, així com el Museu de la Vida Rural de la Fundació Carulla, els ajuntaments de la Ràpita, Amposta i Tortosa i el camp d'aprenentatge del Delta de l'Ebre. Bé, tot això una mica, aquest llibre podríem dir que comença el 2015, no? Quan vam decidir engegar la campanya pels sediments. Això ho vam fer, sobretot, activistes independents en el suport de la Plataforma Defensa de l'Ebre, Ecologistes en Acció i SEO BirdLife. Per què ho vam fer? Perquè veiem que hi havia un buit en la qüestió de la gestió dels sediments de la conca, en aprofundir en aquesta qüestió des del moviment social i conèixer bé quina és la problemàtica, quines són les tècniques més viables per a gestionar els sediments. I, a més, perquè alguns de nosaltres havíem tingut experiència passant pels embassaments de la Conca de l'Ebre. Havíem baixat per almenys 2 vegades des de Fontibre, des del Segre, des del Cinca, coneixent aquells embassaments i coneixent la problemàtica sobre el terreny. Una de les coses que pot fer la recerca, no sempre ho fa, perquè hi ha vegades que alguns estudiosos bàsicament consulten fonts, consulten llibres, articles, etc. Però el treball de camp és algo que normalment és algo que també es practica des de les diferents àrees de coneixement i una de les coses que em sembla que seria molt positiva és que des del Delta i des de les Terres de l'Ebre anéssim molt més a conèixer la conca, anéssim molt més riu amunt, no? Perquè els sediments puguen baixar, nosaltres primer hem de pujar. Això seria una de les idees, no? I anant riu amunt ens vam trobar coses curioses, com per exemple que a la gent de Mequinensa els sediments els ho molesten perquè tenen un camp de regates i allà no hi ha la profunditat que hauria d'haver per a poder fer el rem. I per a moltes altres funcions, els sediments dels embassaments molesten també, bàsicament perquè un embassament, la funcionalitat que té és guardar aigua, no pas guardar sediments. Moltes vegades se colmaten completament de sediments i llavors deixen de ser útils. I què faran les autoritats quan aquests embassaments deixen de ser útils? Ne voldran construir de nous i llavors inundaran unes altres valls en tot l'impacte ambiental i econòmic que això suposa. És a dir, la gestió dels sediments, d'alguna manera, a les preses que hagin de continuar sent preses, el que faria és aportar-los un grau de sostenibilitat a mig o llarg termini que ara no tenen. Ara tenen una data de caducitat, no? Això no vull dir que hagin de mantindre's a llarg termini, però, en fi, la gestió dels sediments també és lògica per a la gestió pròpia de l'embassament, no només per als ecosistemes aigües avall, que ja és algo evident, no? Una de les principals tesis del llibre és que el problema dels sediments, de la gestió dels sediments, no és un problema tècnic, com moltes vegades se mos ha fet arribar a la ciutadania, sinó que és un tema polític. Per què fins ara no s'ha tingut en compte aquest tema dels sediments? Bé, jo crec que una mica la introducció que feia Susana, me sembla que a partir de l'any 2000 la majoria de gent vam sortir al carrer, però a part d'anar a les manifestacions faria falta que més gent s'impliqués, o pensàvem que feia falta implicar-nos per aprendre més sobre, per exemple, aquest aspecte de la qüestió dels sediments. Perquè, clar, la Plataforma en Defensa de l'Ebre fa una tasca molt important que és principalment en la qüestió de l'aigua, en la qüestió de garantir que hi hagi uns cabals ambientals suficients, sobretot enfocat en el tema de l'aigua. En això tenim un exemple en la proposta de cabals ambientals que té definida la Comissió per a la Sostenibilitat de les Terres de l'Ebre, que allí participen el govern català també, el govern espanyol crec que en teoria també hauria de participar, la Plataforma en Defensa de l'Ebre i
i altres entitats. No ho sé ben bé perquè nosaltres no participem de moment encara. Jo sé que tenen una proposta de cabals ambientals líquids, de moment no la tenen de cabals sòlids i és algo que en el futur estaria bé que tinguessin com més prompte millor. Això ho dic perquè, clar, un grup reduït de gent és normal que no pugui abordar molts de temes al mateix temps i aprofundir en tots aquests temes. Això és algo que el mateix Manolo Tomàs, que crec que també està avui per aquí, ho va dir quan vam presentar la campanya pels sediments, que feia falta que hi hagués un grup de gent que treballés específicament aquest tema, perquè és un tema prou complex i, per tant, necessita d'un determinat número de gent dedicant-se en una certa continuïtat. I quan veiem que la taula del Delta s'està concentrant més en la qüestió de la costa, doncs, no és negatiu que hi hagi un grup de gent que se concentre en la gestió del litoral també i aprofundeix en quines tècniques són viables per al litoral, etc. Ara, clar, quan se suposa que ha de representar el territori, llavors este organisme que ha de representar el territori també ha de tindre en compte els altres àmbits d'actuació, que són riu amunt. En fi, una mica seria això. La Confederació Hidrogràfica de l'Ebre també se veu al llarg del llibre, també dels pròlegs dels diferents experts, assegures que no s'ha preocupat perquè els sediments puguin arribar al tram final del riu. Una mica, per la gent que no estigui tan posada al tema, ens podries explicar una mica què és la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre i una mica quina és la seva acció pel tema de la gestió dels sediments? S'està fent alguna cosa des de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre? També destacar una petita cosa. Al principi del llibre hi ha tot un glossari on s'expliquen moltes de les sigles, perquè és veritat que és un tema complex on hi ha molts d'organismes involucrats i moltes vegades les persones que no estan tan posades no saben identificar totes les sigles de tots els actors que formen part una mica de la gestió del riu o que estan implicats. Podríem dir que la Che seria un dels organismes principals, que més responsabilitat té ara mateix. Sí. No, està bé la pregunta perquè me'n recordo quan vam presentar el documental Sediments, no fa tant de temps, allà a la UNED en Franquet també, que una amiga de Carme li va dir «Què és això de la Che? Què és això de Che?» Doncs, sí, la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, totes les conques a l'estat espanyol tenen una confederació hidrogràfica i m'imagino que a la resta del món també se deuen organitzar d'una manera semblant. En aquest cas, les confederacions pengen o depenen de la Direcció General de l'Aigua, que al mateix temps està dins del MITERT, Ministeri per a la Transició Ecològica i el Reto Demogràfic. Llavors, aquesta confederació el que fa és regular diferents aspectes del riu. Hi ha alguns embassaments de la Conca de l'Ebre que els gestiona directament la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre. Per exemple, el de Barassona. Allà a Barassona, la Confederació Hidrogràfica va reparar els desaigües de fons de la presa perquè estaven obstruïts i no els deixava donar aigua. En un determinat moment se van trobar que no tenien cap sortida operativa. Llavors, clar, tenien el gran problema perquè per a ells el més important és garantir que puguen donar aigua per a reg i per a les hidroelèctriques. Això és el més important per a ells. I en aquell moment, als anys 90, aquesta confederació, en una empresa, crec que era holandesa, van fer una sèrie d'intervencions allà a la presa per a posar en funcionament els desaigües perquè estaven col·lapsats de sediments i els van posar en funcionament. Això ho dic perquè és un exemple de la possibilitat de posar en funcionament uns desaigües de fons que en el cas de Mequinensa i de Riba-roja no s'ha fet encara i no s'està plantejant ni tan sols avui en dia. I aquesta és una de les crítiques que vull fer en general, sobretot als representants polítics, però, en fi, a tots els àmbits, que me sembla una cosa clamorosa. La qüestió dels desaigües de fons és un mecanisme de seguretat i és de, en fi, com dirien els castellans, de cajón, no? És de cajón que hauria de funcionar, haurien d'estar en funcionament. I això ja no depèn d'analitzar els sediments de l'embassament, me sembla a mi. Ja no depèn d'analitzar els sediments, ni de, en fi, que es faci
o no es faci un bypass per hidrosucció. Crec que es pot fer tot a la vegada. És una responsabilitat que tenen ja més enllà del Delta de l'Ebre. Perquè els pobles aigües avall de Riba-roja i de Mequinensa i el Delta de l'Ebre i la central nuclear d'Ascó, per exemple, són elements que si hi hagués una inestabilitat a la presa de Riba-roja perillarien. I això sembla que la gent no té la magnitud del que significa. És a dir, la presa de Riba-roja té una capacitat ara mateix d'evacuar aigua d'uns 7.000 metres cúbics per segon. Els desaigües de fons tenen una capacitat de 3.000 metres cúbics per segon en aquesta presa. Això vol dir que si la riuada fos superior als 7.000 metres cúbics, possiblement hi hauria un sobrevertido por coronación, que es diu, s'obrixiria per dalt i això posa en perill l'estabilitat de la presa. Per exemple, en el cas de Tous, a València, que es va trencar la presa, aquella presa va estar durant unes hores en un sobrevertido por coronación. Quan va rebentar van baixar 16.000 metres cúbics d'aigua per segon i es van portar 3 pobles per davant. Doncs això el senyor Franquet ho sap bastant bé, tot i que potser no ho va fer públic, però, en fi, és un tema que hauria de preocupar a les nostres autoritats i, per tant, la qüestió de posar en funcionament ja els desaigües de fons hauria de ser una qüestió de primer ordre. La tasca d'investigació ha comptat, com diem abans, amb diferents enginyers que tu has contrastat o has preguntat quines tècniques podrien ser les més viables, les més econòmiques pel fet de poder fer arribar els sediments que ara no arriben al tram baix del riu. Comentes, per exemple, els buidatges o la hidrosucció com a algunes de les tècniques que podrien ser més econòmiques i més factibles. Si pots explicar una mica en què consistirien aquestes tècniques i també per què altres tipologies d'accions, com per exemple traslladar els sediments en camions o en grues, no seria potser la idea més òptima. Sí. En primer lloc, l'anàlisi dels sediments és algo important, no? És algo que ja s'ha anat fent. Ja s'han analitzat en certa mesura els sediments de Mequinensa i els de Riba-roja per part de la Che. El mateix Pla Integral de Protecció del Delta de l'Ebre que es va fer en el seu moment, no sé, a partir del 2000, no sabria dir l'any exactament, però 2007, 2008 potser, lo de Juan Pedro Martín Vide, els estudis són del 2009 i estos estudis de Juan Pedro Martín Vide justament eren per a veure quines tècniques serien més viables de ser aplicades a l'embassament de Riba-roja. Llavors, quan el govern espanyol actual ens diu que per primera vegada un govern espanyol està plantejant la gestió dels sediments, deu ser que no tenen memòria perquè el CEPIDE, que és un pla de protecció del Delta de l'Ebre que està vigent, se suposa que ja s'havia de fer això. I ja van haver estudis, com ara els del professor Martín Vide, que és un dels prologuistes del llibre Terra Presa. Això és una cosa que també després podem comentar, el tema dels pròlegs i els epílegs. Juan Pedro Martín Vide va definir que la tècnica més viable i més econòmica per a Riba-roja serien els buidatges de l'embassament. I va definir el cost en 50 cèntims el metre cúbic de sediment. Perquè en aquest cas el que fas és obrir desaigües quan hi ha una riuada i la mateixa pendent i la mateixa força del riu és el que arrossega els sediments cap avall. I ja va comptar la indemnització que Endesa rebria per estar 3 setmanes o un mes sense produir energia elèctrica. Dins d'aquests 50 cèntims ja estava comptada la indemnització. Clar, aquesta tècnica requereix que els desaigües de fons estiguin en bon estat. Per això també dic que és una cosa central, els desaigües, no? A més, requereix arribar a un cert consens a la zona, no? Diguem, definir els actors implicats, quan se faran aquests buidatges, etc. Això vol dir en els pobles que hi ha allà a l'embassament, en Endesa i tal, no? Però, com que l'impacte ambiental que s'ha provocat és el que estem veient ara en tanta evidència al Delta de l'Ebre, per exemple,
i com que el buidatge és una que s'ha fet a diferents llocs del món, per tant hi ha experiències i no costaria tant posar-se a parlar i posar-se d'acord, en fi, per fer un buidatge durant un mes, per exemple. De fet, si reparen els desaigües de fons, hauran de fer diversos buidatges, segurament. Com van fer a Barassona, van fer com a mínim 2 buidatges per a reparar els desaigües de fons d'un costat de la presa. Van buidar un any l'embassament, ho van fer a la tardor, després de les collites, van buidar, van reparar el desaigüe, després van tornar a omplir per a donar aigua de reg, a partir de la primavera. En fi, després hi ha altres tècniques que també són viables en aquests embassaments, com la hidrosucció, que s'està plantejant des de l'ACA i que a nosaltres ens sembla molt correcte que es faci, perquè en els arrossegaments controlats, el sediment que es mobilitza és el que està situat al curs del riu. És a dir, clar, el riu arrossega el sediment que hi ha allà on ell passa, no? El que queda fora del curs del riu, no s'arrossegaria. Llavors, segurament el millor seria combinar els buidatges en la hidrosucció. La hidrosucció seria una draga que succiona aigua i sediments i a través d'una tuberia, en aquest cas, se tira l'aigua i els sediments aigües avall de la presa. Un altre dels aspectes destacables del llibre és que desvelles irregularitats en la relació entre Endesa i l'Estat, perquè assegures que Endesa hauria d'entregar a l'Estat un 25% de l'energia produïda als embassaments per a usos socials, però no ho ha fet mai. És a dir, que l'Estat espanyol encara no ha fet complir els contractes que té en Endesa. Una mica és un tema que potser no se n'ha parlat prou i pot ser molt important que la gent ho sàpiga. Sí, jo crec que al nostre territori d'aquest tema no se n'ha parlat o pràcticament no se n'ha parlat. No sé, que jo sàpiga no se n'ha parlat. He vist que a Mequinensa sí que és un tema que, en fi, que ha arribat a l'opinió pública i als debats perquè els pobles dels embassaments sabien d'aquest cànon i en algun cas els han reclamat. Va ser fa alguns anys que potser el 2012 que Rafael Romeo, que en aquell moment me sembla que era encara el president de la Confederació Hidrogràfica, va reclamar este cànon a les elèctriques. I després la ministra Tejerina, en el seu moment, va dir que això no era pertinent, que Endesa no havia de tornar res i tal. Clar, veiem que aquestes empreses tenen el poder que tenen, no? Endesa l'any passat, en 9 o 10 mesos, va guanyar de beneficis més de 1.500 milions d'euros. I estem parlant de que este cànon del 25% de l'energia produïda, només en el cas de Mequinensa, serien uns 7 milions d'euros anuals. Això vol dir que si ho passem als 60 o 65 anys que porten de concessió, serien uns 450 milions d'euros que haurien deixat de retornar. I clar, aquests diners són justament per a pal·liar una mica els impactes que generen, impactes socials, impactes ambientals, etc. El que jo entenc és l'Estat que rep aquests diners i els administra per a pal·liar aquests efectes. Per tant, clar, me sembla a mi que des del territori, des de Catalunya, en fi, s'hauria de posar una denúncia en aquest sentit, denunciant a Endesa i requerint que l'Estat reclame aquests diners perquè un efecte evident a hores d'ara és el que estem patint al Delta de l'Ebre, no? De l'impacte ambiental d'aquestes preses. Sí, una mica lligat en això, la concessió de l'Estat a les diferents empreses, diguéssim que té una data de caducitat, no? Són 75 anys. L'embassament de Flix va ser construït al 48, el de Mequinensa al 64, el de Riba-roja al 67, i diguéssim que estem prop del final d'aquesta concessió, no? En el cas de Flix. Això també ens hauria d'impulsar a tindre-ho en compte i a denunciar-ho i a veure quines alternatives hi ha
pel que fa a aquests embassaments? O sigui, la fi de la concessió pot ser un bon moment de replantejament? Sí, sí. Hi ha experts que es dediquen a aquests temes, no? Està el professor Pedro Brufau, per exemple, de Cáceres, que ja ha tret diversos llibres sobre aquestes qüestions i han aconseguit revertir a mans públiques algunes centrals hidroelèctriques. I ell me va explicar que 3 anys abans de que caduqui la concessió ja es pot requerir la reversió a mans públiques i en els casos que el territori ho vegi pertinent, l'eliminació de la presa de l'embassament, no? Llavors seria una qüestió d'avaluar això, no? Perquè veiem que l'Ajuntament de Flix està interessat en fer-se càrrec de la hidroelèctrica de Flix i sembla que la voldrien gestionar en mans privades al mateix temps. Però seria potser qüestió d'avaluar quina és l'energia que produeix aquesta central hidroelèctrica, no? Quin és l'impacte que genera? Convé que continuï allà o se pot produir aquesta energia d'una altra manera? Perquè el que diuen els experts en energies és que l'estat espanyol és excedentari en producció energètica, que el 40% de l'energia produïda se ven a l'exterior. I el que comentàvem l'altre dia, en tu, Anna, sembla ser que ara mateix se va en el sentit, en fi, seguint el sentit que s'ha portat fins ara, de produir l'energia de manera centralitzada. I s'està pensant en una nova central hidroelèctrica a Riba-roja i a la Fatarella, que seria una d'aquestes reversibles, 2.000 milions d'euros per a una gran central d'allà. La meva pregunta és, aquesta central també dependrà d'un cert nivell d'aigua a l'embassament o també dependria d'un cert nivell d'aigua a l'embassament? Perquè llavors comprometen, segurament ja definitivament, la possibilitat de fer els buidatges, que és el mètode de gestió de sediments més fàcil. En fi, jo crec que com a societat hauríem de caminar més cap als mètodes de producció d'energia que són més responsables i sostenibles i que no requereixen transportar l'energia a quilòmetres de distància i que no rendeixen aquests grans beneficis per a empreses com Endesa, no? Si de cas faig una pregunta més i després podem obrir el micròfon de Susana, per exemple, de la plataforma, si vol fer més preguntes, ella com a experta que coneix més el cas, o també a la gent que ens està escoltant. Comentàvem que el tema de la gestió dels sediments és un tema holístic, no? Hi ha una part molt important de responsabilitat a les esferes polítiques, a l'Estat, a com l'Estat se relaciona amb les empreses, i veiem que aquí està el problema més greu, no? És un problema endèmic, estructural quasi, del sistema capitalista. Però diguéssim que a peu de territori del Delta també hi ha pràctiques que s'han deixat de fer i que podrien suposar una millora pel que fa a l'arribada de sediments, no? Com explicaves, un dels capítols del llibre, que és el colmateig, que explicava ara Carme. Explica'm-nos una mica què és el colmateig i també com certes pràctiques al Delta s'han anat perdent i això ha suposat, diguéssim, que la gestió dels sediments al Delta no s'estigui fent de la manera com se feia fa anys. Sí, doncs, el llibre, no sé si ho veieu o només se veu Anna, no? Jo sí que et veig a tu, no sé si... Vale, doncs aquí al llibre, ara trobo que sí que es veu, això és la cèdula de colmateig de la família Polet. És de l'any 60 i el que es feia és que a la tardor, una vegada recollit l'arròs, se deixava entrar aigua i sediments pels canals de reg i els pagesos que volien pagaven un cànon perquè els ho entrés aquesta aigua i sediments. Llavors, això era una política de l'Estat en coordinació amb les comunitats de regants del Delta i això és una que ara actualment hi ha riuades que arriben al Delta però no s'aprofiten en aquest sentit, de deixar-se entrar pels canals i regar els camps.
Poden haver altres qüestions entremig, com el cargol poma i, en fi, diverses coses, no? Però sí que és veritat que, més enllà dels poders de l'Estat, per a recuperar una cultura com esta del colmateig, hauria d'haver la implicació també de les comunitats de regants. Llavors, quan parlem de la gestió dels sediments, hem de tindre en compte que és algo que és intrínsec a un delta. Evidentment, les comunitats de regants també haurien de tindre un interès en incorporar aquest element, els sediments, perquè és algo que forma part de nosaltres. Els camps d'arròs no existirien ni hi hauria delta sense sediments. Llavors, quan ens preguntem si potser alguns se quedaran als canals o si, en fi, serà difícil de gestionar, quan no hi havia tractors ho gestionàvem. Voleu dir que ara en tractors serà molt complicat això de gestionar, que arribin sediments? En fi, és una cultura que se va perdre als anys 60 i que se podria recuperar i s'hauria de recuperar. La taula de consens pel Delta és un dels organismes, com un dels actors que aglutina a diferents alcaldes d'ajuntaments, a les comunitats de regants. Últimament també hem vist que demanaven mesures al litoral. Des del teu punt de vista, Josep, tu no formes part de la taula de consens. Com creus que podeu treballar conjuntament o com veus una mica aquesta organització que s'ha fet al territori i que aglutina diferents actors que tenen la voluntat de preservar el delta, encara que potser no posen prou èmfasi en el tema dels sediments? Bé, jo, clar, no sé. Personalment crec que està bé que des del territori els ajuntaments intenten tindre una veu unitària, diguem, per a defensar el territori i també les comunitats de regants. El que me sembla és que haurien de fer un esforç extra per a incorporar una sèrie de pautes sobre gestió de sediments que ara mateix no tenen, no? Jo vaig llegir el Pla Delta que van presentar, me'l van fer arribar 2 setmanes abans de presentar-lo, el vam analitzar i, si té 24 pàgines, 22 parlen de les polítiques, de les accions que s'haurien de fer a la costa. És un pla per a la costa. L'àmbit d'actuació del pla posa allà a la pàgina 3, Delta de l'Ebre. Un pla per a preservar el Delta de l'Ebre, l'àmbit d'actuació ha de ser la conca de l'Ebre, perquè tu actuaràs a la conca, als embassaments, i actuaràs també a la costa. Llavors, jo crec que el Pla Delta té coses positives, com ara esta de juntar els ajuntaments, juntar les comunitats de regants, però, com us ho vaig dir, us ho vam dir en el seu moment, hauria de millorar incorporant una sèrie de pautes que ja eren consens, que ja han sigut consens, perquè nosaltres de consens ne vam crear des del 2015, molt abans que existís la taula del Delta. Nosaltres en fi, l'estratègia aquesta de buscar unir els ajuntaments, això suposo que ho ha fet la plataforma més d'una vegada en alguna moció i nosaltres ho vam fer en la moció dels sediments el 2015. Després vam anar al Parlament de Catalunya, que també va aprovar una proposta de resolució. Després vam anar al Congrés dels Diputats, en la plataforma, en Ecologistes en Acció, en Seu BirdLife. Després vam presentar preguntes al Parlament Europeu i hi ha una sèrie de pautes que va sortir de tot aquest treball, que al llibre també estan, i totes aquestes pautes s'haurien d'incorporar i millorar-se en la mesura del possible dins del Pla Delta. Això els ho vam dir en el seu moment, si no, estem perdent un treball que han fet, molt l'estem deixant pel camí, no?, aquest treball. En fi, crec que hem d'intentar ser positius i encarar les coses en positivitat, no? Però mirant de quina manera podem millorar cadascú les nostres posicions. Segurament hem d'acceptar que en quant a la gestió del litoral també ens fa falta consensuar una proposta més clara de què és el que volem exactament o arribar a una idea més clara de què és el que volem exactament.
i nosaltres aquesta tasca no l'hem fet. Aquesta tasca segurament l'està fent ara la taula del Delta, de posar sobre la taula quina és la gestió que s'ha de fer del litoral. I està bé que ho facin, però clar, si volen ser de consens, s'ha d'incorporar la gestió de tota la conca també, no només de la costa. Voleu fer alguna pregunta pel xat? Podeu escriure al xat i jo puc llegir la pregunta i traslladar-la a Josep o al senyor Franquet o a Carme. De moment no hi ha res. Veig que la gent va comunicant, que va felicitant per la tasca feta. Te volia preguntar també, Josep, el tema del temporal Glòria i Filomena també situa una mica la problemàtica del Delta a nivell més català, no només al territori, des d'un punt de vista mediàtic. Hem vist que en aquests darrers 2 anys sembla que els mitjans de comunicació generalistes a Catalunya es preocupen una mica i miren una mica més al Delta, tot i que pot ser 1 o 2 dies tard. Te volia preguntar, com a periodista, també, com veus que és el tractament mediàtic que s'està fent del Delta, del tema de la regressió, del tema dels sediments, com ho has anat veient en els últims anys? Bueno, el tractament mediàtic des de Terres de l'Ebre, que és un àmbit, me sembla bastant bo, no? Per almenys nosaltres, en quant a les qüestions dels sediments, se mos dona bastanta cobertura. Ja a nivell de Catalunya és una altra cosa, no? Quan surt a TV3, generalment és a l'informatiu i d'una manera molt breu, no? Una declaració de 15 segons, 20 segons, així difícilment ens podem fer a la idea de què estem parlant perquè, clar, és una problemàtica complexa que requereix un temps de debat i d'aprofundiment. Llavors, jo crec que els programes de documentals de TV3, per exemple, crec que aquí tenen una assignatura pendent, per dir-ho d'alguna manera, perquè mai han abordat en profunditat aquesta qüestió de la gestió dels sediments, no? S'ha fet algun documental sobre el tema de l'aigua i el moviment en defensa de l'Ebre ja fa anys, però la qüestió dels sediments en si no l'han abordat. I me consta que ara han estat fa poc un equip de 30 minuts entrevistant gent i tal per a fer, me sembla que un documental sobre la situació del Delta després del Glòria i en el Glòria i tal, però no deixarà de ser un documental situat dins del Delta en fi, els actors que surten sempre allà al restaurant dels Bascos, a l'altre lloc de la costa i les comunitats de regants i algun alcalde, però aprofundiment en el tema dels sediments no n'hi haurà. No n'hi haurà. I això, clar, la ciutadania difícilment pot entendre quina és la situació i defensar les qüestions que són bàsiques de ser defensades si no tenim espais de debat prou amplis per arribar a aquestes conclusions, no? Te faig les preguntes que està fent la gent. Potser haurem de contestar no molt extensament, perquè veig que hi ha bastantes preguntes. Pregunta de Josep Maria Lomà. Tots els embassaments del riu, o la majoria, tenen desaigües de fons? Tots no, però la majoria sí. Lo de Mequinensa ne té. És una comporta bastant petita en el cas de Mequinensa. En canvi, lo de Riba-roja, com dia abans, són 4 o 5 desaigües de fons i en total tenen una capacitat de prop de 3.000 metres cúbics per segon. Això és molt. Les riuades dels últims anys tenien al voltant de 2.000 metres cúbics. Això vol dir que tota la riuada podria passar pels desaigües de fons. Generalment, les riuades fins a 3.000 metres cúbics. Lo de Flix és una presa petita i em sembla que no té desaigües, que quan puja, se puja tota.
Cada embassament és diferent, però a partir d'un cert punt se'n van donar compte que no els podien construir sense desaigües de fons perquè és un mecanisme de seguretat que fa falta. Llavors, per això, quan tenen empreses tan importants com la de Riba-roja i Mequinensa en els desaigües taponats, és un tema que és clamorós i que s'hauria de fer més força per aquí. A part que tenim un argumentari de normatives de seguretat que s'estan saltant, hauríem de poder fer més força per aquí. Juan Carlos Fibla, de Xarxa Ebre, des d'Ulldecona, pregunta, en el cas dels pobles que no estan directament a la conca de l'Ebre, com els implicaríeu en un tema que aparentment no els afecta directament? Com es crearia consciència? Bueno, perquè, no sé, a mi el que passa als ports, per exemple, o al Sénia o a l'Amazones també m'importa. Al final vivim tots dins del mateix planeta i el delta és algo que no pertany a la gent que vivim al delta Iau. El riu Ebre és algo que és un bé universal. Tindre el riu en bon estat i que la gent que algun dia el vulgui conèixer se'l trobi en viu, això és un bé com pot ser l'Amazones o, en fi, una espècie animal. Qualsevol riu és una cosa viva i que cal preservar-la. Ja és una qüestió de la consciència de l'educació que tingui cada persona per entendre això, no? Nosaltres, de quina manera ho podem fer arribar això cap a fora? Difonent en la mesura del possible, com hem anat fent fins ara, quina és la problemàtica i invitant a la gent a que vingui a conèixer el territori, a conèixer el riu, a conèixer el delta. En fi, no sé, és una bona pregunta per anar-la pensant i pensar mètodes. Te faig algunes preguntes més tècniques que estan fent, però si podem contestar breument, perquè ja et dic que n'hi ha bastantes. Suposo que ho veus també tu, Josep, no? Aquí. Christian Jensen pregunta, les accions d'hidrosucció a les preses podrien penetrar en els sediments més profunds i compactats? Bueno, me sembla que això és una pregunta bastant tècnica, no? Però, clar, depèn del grau de compactació, m'imagino, depèn de quina sigui la draga que estigues fent servir, de la potència de la draga. En principi, el mecanisme d'hidrosucció que coneixem de primera mà, perquè l'hem visitat, està a Cordovilla i és un escàner que va movent-se al llarg d'un canal i va xuclant aigua i sediment i el va tirant aigües avall de la presa. Clar, com te deia, depèn del grau de compactació i de la composició d'aquests sediments, s'haurà de fer servir un tipus de draga o un altre. Però, en principi, dragues que puguen xuclar arenes i graves i això existeixen. Després, l'erosió que rep la draga, en funció de si el sediment és més fi o més doble, és una erosió o una altra. Però que és tècnicament viable, això sembla evident, no? Avui en dia se fan tantes coses al món que al final és una qüestió de la tècnica que li poses i la voluntat. La major part del sediment és llims, arenes. Això no hi hauria gran impediment per a succionar-ho o per arrossegar-ho. Laura Guard pregunta, quan parleu de gestió de la costa i de gestió de sediments, són dues estratègies per separat o una va lligada amb l'altra i s'haurien de coordinar? Això crec que ho has contestat una mica al final, però... Sí, s'haurien de coordinar perquè al final el que ha creat les platges i les pot mantenir de la millor manera és l'arribada de sediments. I depèn de quines mesures se facin a la costa, l'arribada de sediments se pot comprometre, saps? A vegades fiques un muro per a preservar el litoral i resulta que la terra, l'arena que la mar t'aportaria,
ja no te la pot aportar perquè li has ficat una barrera. I això hi ha molts de casos, d'exemples, que s'hauria... Qui vulgui decidir què s'ha de fer al litoral ha d'estudiar la bibliografia que existeix, els estudis que ja s'han fet de propostes per al litoral del Delta i finalment decidir quines són les millors mesures. Joan Medina pregunta, a banda del que es pugui gestionar a nivell institucional, què podem fer en concret per ajudar des de la base, des del dia a dia de les persones afectades ara? Bueno, el que podem fer és coordinar-nos, ficar-nos en contacte i trobar-nos, encara que ara sigui més virtualment, i veure què és el que pot aportar cadascú, les idees que hi ha i quines forces tenim per a tirar-ho endavant. Això també és important, les forces que tenim, perquè no es tracta només d'aportar idees, sinó també de ficar a cadascú el temps que tingui disponible per aportar-les a terme, no? És a dir, nosaltres podem donar el nostre contacte, campanyapelsediments@gmail.com, i qui vulgui participar en nosaltres pot vindre i pot participar. La plataforma segur que també us ho podrà indicar de quina manera poden col·laborar, etc. No hem comentat també que comprant el llibre, no? Com se pot comprar el llibre? Sí, comprant el llibre també. El llibre ha sigut finançat per la Fundació Duran Martí i té un preu popular de 12 euros. Llavors, nosaltres destinem 4 euros a l'associació Sediments, 4 a la distribució del llibre i 4 a les llibreries. També per apoyar el comerç a les llibreries, el comerç local. Se pot trobar pràcticament a tots els pobles del Delta. A Tortosa també es pot trobar, a Tarragona, a Barcelona, a diferents llibreries. Al nostre blog, si voleu, miro de compartir per aquí l'enllaç on està la llista de llibreries, on se pot trobar. I, en fi, són unes quantes. Podem seguir, si vols, en les preguntes, no? Això ho veurem a la pantalla. Sí, ho ficaré aquí al xat, no?, l'enllaç? O a la pantalla, també, no? O no, al xat. No sé si té accés tothom, suposo que sí. Pregunta Núria Pons, també. Pel que sembla, la taula del consens deixa de banda la gestió dels sediments. Serveix d'alguna cosa prendre mesures d'aquest tipus sense tenir en compte la gestió dels sediments? I pregunta en concret, per què els ajuntaments deixen de banda la gestió dels sediments? Bueno, jo les notícies que tinc és que la immediatesa dels fets ara mateix no els ho permet preocupar-se per aquest tema. Això és el que m'ha dit algú de la taula verbalment, no? No sé, en tot cas se'ls hauria de preguntar a ells, no? Per què no estan abordant, per què no estan col·locant quines són les pautes que defensen per aconseguir una gestió responsable dels sediments a la conca? Quin és el pla que tenen per aconseguir una gestió dels sediments? Perquè el que és evident és que el fet de dir que és una mesura a mig termini o a llarg termini, però que és molt important, això és només un discurs, no? La mesura no arribarà a ser en cap moment important si no comencem des de ja a fer tot el possible perquè s'implementen les accions que s'han d'implementar. Per això el tema dels desaigües de fons s'hauria de treballar ja. Per això un pla de gestió dels sediments dels diferents embassaments del tram final, com a mínim, s'hauria de treballar ja. I, en fi, això és una cosa que, ja ho he dit abans, no? Crec que la taula en això haurien de posar-se com més prompte millor. Pregunta Ramon Cruelles, si en 10, 15 o 20 anys seguís la cosa igual i els problemes del delta es van agreujant i algun govern màgic
fes arribar sediments al delta, es podria recuperar o bé hi ha un punt de no retorn? Ostres, és que són preguntes complicades, perquè ningú sap el grau d'incidència dels temporals que hi hauran, la freqüència en què arribaran, la potència que tindran, l'augment del nivell del mar, quin serà exactament. Això no ho sap ningú. Ara, el que està clar és que si ara arriben 100.000 tones de sediments a l'any, si en lloc de 100.000 aconseguim que n'arribin 500.000 o 1 milió, doncs el delta tindrà molta més capacitat de resiliència, perquè no estarà tan dèbil. És com algú que està malalt, no? Algú que està molt constipat. Si li dones un suc de taronja, per almenys en el suc de taronja es trobarà una mica millor. Ara, si li passarà el constipat o no li passarà, això no ho sabem. Tere i Ferran pregunten, en els debats que he anat veient aquesta última setmana per la xarxa, observo que depèn de quina mirada es veu que es prioritzen unes accions o unes altres. No creus que hauria d'anar d'una altra manera o influeix la part econòmica? És una pregunta molt general, no? Però la part econòmica influeix sempre i també s'ha de parar compte en segons quins projectes se defensen, perquè a vegades potser hi ha un interès econòmic per detrás d'aquests projectes, perquè estem parlant de molts de milions d'euros, de molts de diners, i és inevitable que pugui haver gent que tingui interès en fer negoci, no? Llavors, com que parlem de diners públics i els diners públics han de ser limitats i s'han d'administrar de la millor manera possible, s'ha de pensar en quines són les tècniques més efectives i les que respecten millor el medi ambient i l'entorn i aplicar aquelles. Hi ha una altra pregunta que va en la línia del que comentaves abans de quin és el punt de no retorn, no? I que és de Luisa Maria. També Susana Vella, que comenta que en el tema dels sediments hi ha moltes preguntes i dubtes a resoldre, però al segle XXI qualsevol problema té un marge de resolució molt gran. Tot va en funció de l'interès que hi hagi per resoldre-ho. I ella comenta que fins ara la Che només hi veu inconvenients i que la gestió de la Che ha generat aquest problema i, per tant, té l'obligació i la responsabilitat de resoldre el problema. Això, més que una pregunta, és una opinió de Susana Vella, que també la llegeixo en públic i te la trasllado, no? Abans comentàvem qui era la Che i la responsabilitat que tenia, i això és el que comenta Susana Vella, que és membre de la Plataforma en Defensa de l'Ebre. Després comenta Jordi per què creus que la gent vol marejar arenes amunt i avall i posa tants problemes a la gestió dels sediments. O sigui, per què hi ha tants impediments a la gestió dels sediments? I una mica unint en el que estava dient també Susana, la Che al final és un organisme de tècnics, no? Suposadament. Llavors, si hi ha una pressió suficient a nivell polític, me refereixo a des de les Terres de l'Ebre i des de Catalunya cap al govern espanyol, qui té capacitat política de definir cap a on han d'anar els tècnics de la Che és el Ministeri per a la Transició Ecològica. Llavors, al final, la responsabilitat política és del Ministeri. Igual que en el 25% de l'energia que Endesa hauria d'entregar a l'Estat i no entrega. Aquí hauria d'haver un posicionament polític. I si no n'hi ha, la via judicial també és una via que, encara que sigui només per a fer pressió i ressò, és una via que hauríem d'emprendre. Nosaltres ja ens ho estem plantejant des de l'Associació Sediments. Hem requerit informació sobre les concessions, quins són els contractes de concessió que van signar en el seu moment Endesa i l'Estat,
per a saber quines són les obligacions i els drets que té aquesta empresa. I com que fa més d'un mes i la gent encara no ens ha contestat, i han presentat un recurs al Consell de Transparència i a partir d'aquí, si tot i això no ens entreguen la informació, que hauria de ser una informació pública, posarem una o diverses denúncies. Una pel tema de la seguretat, de les normatives de seguretat que s'estan saltant. Una altra pot ser clarament per la qüestió ambiental, els impactes ambientals que aquesta activitat està produint, i aquí entraria també la qüestió del cànon que haurien de pagar i no paguen, i és justament un cànon per a pal·liar una mica els impactes que produeixen. Hi ha una altra persona que pregunta si feu xerrades divulgatives als instituts. Pot ser com a pregunta o com a idea de futur. Bueno, pot ser una bona idea. Hauríem de buscar la manera també d'alliberar, de poder-nos alliberar el nostre temps. Quan ens toqui la loteria, ens dedicarem 24 hores al tema. Pregunta Toni Carulla, vaig llegint una mica, vaig seleccionant, perdoneu si algú no llegeixo la seva pregunta. Toni Carulla diu, si el problema principal són els diners, donat que l'Estat està arruïnat i un país expoliat, no es podrien demanar diners a Europa, donada la importància del delta a nivell europeu? Sí, bueno, no seria la primera vegada que es demanen diners a Europa. Se suposa que ara arribaran molts de diners per a un pla de reactivació tipus el Pla Marshall de la pandèmia, no? El Pla Marshall del Covid. Bueno, suposo que és estar al dia i presentar projectes encara i ulls per a poder optar als fons. Però és veritat que al final de diners n'hi ha per a lo que volen. I de diners, doncs, bueno, Endesa, per exemple, ne guanya molts, ne guanya massa. Per lo menos ne guanya un 25% més dels que hauria de guanyar. Bé, Susana Abella, que contesta a Toni Carulla, també. Diu Susana Abella, el problema no són els diners, sinó les prioritats que fixen els que administren els diners. L'embassament de Iessa ha costat més de 450.000 euros i no pot ser que per al Delta no hi hagi diners. És una qüestió de prioritats, també? Milions d'euros, 450 milions d'euros. Sí, milions, perdó. És una qüestió de prioritats, Josep? Sí, claro. Que en lloc de gestionar millor els embassaments que hi ha, s'estan dedicant a projectar nous regadius com la Xerta Sénia, a projectar nous embassaments, etc. no? És una qüestió de model econòmic, polític, social, no? Estem en un capitalisme desenfrenat, ens arriba una pandèmia que se suposa que ens ha d'ensenyar alguna cosa, però ràpidament ens oblidarem dels ensenyaments que la pandèmia ens ha infligit per a tornar al creixement econòmic il·limitat. Sí, com comentàvem, és un problema molt estructural, no? També els dirigents polítics haurien de fer aquesta reflexió més en profunditat a l'hora de prendre decisions a curt termini, no? Al final falta un problema de sensibilització entre la població, als instituts, com comentàvem, però també a totes les esferes dels representants polítics del territori, catalans i espanyols. Sí, si tinguéssim capacitat de tindre una plataforma potent per a cadascun dels temes, segurament aniríem millor com a societat, no? Perquè, no sé, els francesos tenen fama de que quan algú els molesta surten al carrer d'una manera que els polítics no poden tirar avant aquelles decisions, no? L'augment del preu del gasoil. Aquesta gent se tiren al carrer i
no els queda més remei als que manen que tirar atrás, no? Però això, d'alguna manera, ve a ser així, no? Per què ara s'està parlant de sediments i abans no es parlava? Doncs perquè hem començat a treure el tema, a treballar-lo i a dir-ho a tot arreu. Per què s'estan definint cabals ecològics al riu Ebre? Doncs perquè hi ha una lluita que porta més de 20 anys per a que això sigui així. En el tema de les energies se podrien fer moltes coses també, perquè hi ha alternatives. Barcelona, per exemple, n'ha construït una fa poc. En el tema de la gestió de l'aigua, que sigui pública, hi ha molts de llocs de Catalunya que ho estan fent. A les Terres de l'Ebre no hi ha moviment en això. I aquí a la majoria de pobles és Sorea i és Akbar. I a la majoria de pobles és Endesa. En això, per exemple, podríem fer més coses, però clar, és un altre àmbit d'actuació, no? Si tinguéssim una plataforma per als temes del subministrament d'aigua, que el subministrament sigui públic, tinguéssim una plataforma per a temes energètics, això seria potent, però de moment no ho tenim. Hi ha una altra pregunta de Judit que diu: sense voler parèixer frívola, el programa de Calleja on es va fer un minisimulacre d'enviar sediments pel canal va servir per alguna cosa? Ho pregunto per l'estratègia de màrqueting que es podria fer. En aquest cas, portar-ho a la televisió, no? Que fos un problema que pogués sortir del territori. Sí, bueno, jo crec que el programa de Calleja va servir, no? Però, bueno, va servir, però no hauria existit si no hagués hi hagut l'Olive, no? Perquè, en realitat, el programa de Calleja és l'Olive Ebro Admiclim. És a dir, que està bé perquè hi ha gent que es pensa que aquella prova pilot i tot allò ho va muntar tot Calleja, i vol dir que el show va tindre èxit, no? En fi, que va explicar el que volia explicar, però si no hagués hi hagut un projecte de recerca detrás, com va ser l'Olive Ebro Admiclim, doncs no ho hauríem pogut filmar allò, no? En fi, que sí, que hi ha d'haver... S'ha de treballar en diferents àmbits, no? Mediàticament, però també en els projectes, en la recerca i posar fil a l'agulla. Crec que hi ha una persona que vol fer una pregunta a través de la imatge, a través del vídeo. Jo li dono pas. Crec que és Manolo Tomàs. No sé si pot parlar. Bueno, és que intento enviar pel xat i no em surt res. Ara. Endavant, Manolo. Jo la pregunta que li volia enviar a ell és si ell creu com veu l'elaboració del nou pla hidrològic i si en aquest pla hidrològic que s'està elaborant se contemplaran les mesures per a la supervivència del delta. La plataforma, bàsicament, basem en 4 problemes del delta. Un és la regressió, la subsidència, la salinització i la pèrdua de qualitat de les aigües. Però, bueno, com ho veu ell en el nou pla hidrològic? Quines possibilitats tenim de trobar solucions factibles? I moltes gràcies per l'atenció. Gràcies, Manolo. Bueno, jo me vaig llegir l'esquema, el tema 9, que és el de la resiliència del delta. També me vaig llegir el tema, crec que era l'11, que és el de les zones contaminades. Sobre el tema 9 diria que sembla que una de les novetats és que la Che va posar allà que seguirien reparant els desaigües de fons de les preses que es troben, en fi, que requereixen una posada a punt dels desaigües de fons. Crec que això ho han posat per a tapar-se les esquenes, perquè ja saben que els estem pressionant per aquí, no? Però els esquemes de temes importants no especifiquen quins són aquests desaigües de fons que gestionaran, no? Per exemple, en el cas de Mequinensa i Riba-roja, això s'hauria d'especificar.
tampoc s'especifica que s'hagi de fer un pla de gestió dels sediments, per exemple, que és una cosa que va aprovar el Parlament de Catalunya, va aprovar el Congrés dels Diputats en el seu moment, que tu saps bé perquè també vas estar allà a les converses, i que, en fi, a la Txe us ho han fet arribar per activa i per passiva, no? Parlant amb Rafael Romeo i en les al·legacions al ZEPTI i tal. Llavors, bueno, ells estan bastant tancats en banda. Jo crec que el que s'hauria de fer des de les entitats que estem preocupades en això és, en la mesura del possible, reunir-nos en la Direcció General de l'Aigua, reunir-nos en el Ministeri i tornar a fer una mica el que vam fer en el seu moment, no? De mostrar que tenim unitat i tenim consens sobre aquestes mesures i que volem que les portin a terme per a protegir el delta. Fer arribar la nostra veu als que tenen el poder polític, perquè penso que no hem d'anar a la Txe, penso que hem d'anar a Madrid. I els de Madrid que els ho diguen als de Saragossa, mireu, això i això s'ha de fer, perquè aquesta gent ja han esperat prou. Si us sembla, com estem a punt d'arribar a les 9, que és l'hora que havíem dit que acabaríem, li cedixo la paraula a Susana Abella. Manolo, no sé tu com ho veus, això. Tu com ho veus, això? Jo crec que jo tinc bastant clar, O sigui, jo crec que quan presentin les propostes concretes que creiem que presentaran, evidentment tenim un repte que ens haurem de mobilitzar, perquè no reconeixeran la problemàtica que tenim aquí baix. Crec que no ens hem de centrar només en la defensa del litoral, és un tema complex, és un tema global, estic d'acord en tot totalment, i jo crec que tal com està funcionant el tema, la societat civil haurem de tornar a sortir a fer força i a fer pressió. I estic d'acord amb tu, i crec que és el que s'hauria de fer, que és treball de lobby a Madrid. I el treball de lobby, quan se parla de consens, jo hi ha un consens que trobo a faltar, no el trobo a faltar, sinó que me sento molt identificat, que és el consens en les organitzacions ecologistes, mediambientals i moviments socials que estan en la lluita contra els embassaments a Aragó, a Navarra i a Euskadi. I això nosaltres és la nostra força. Això i la gent de les Terres de l'Ebre. Jo crec que coincideixo amb tu que hi ha una etapa d'argumentacions tècniques que s'ha de fer. Jo penso que és important argumentar sòlidament, però que ens han de veure, ens han de conèixer i, a més, han d'entendre que la problemàtica és global i que necessita solucions urgents. I que la primera solució és el pla ideològic, perquè és una llei. I una llei obliga. Tenim l'experiència del pla ideològic des del 2001, que és una llei que ningú els ha obligat, perquè els polítics s'han desentès del pla ideològic. Però aquesta vegada no serà així, perquè hem après de l'experiència. I perdoneu que la meva intervenció, però te contestava la pregunta. M'ha agradat molt la conversa, la xerrada. Gràcies, Manolo. Gràcies, Manolo Tomàs, que és membre de la Plataforma en Defensa de l'Ebre, que tothom ho deu saber, però si no ho sap algú. A l'hora de fer el tancament, com comentava, Susana Abella, també de la Plataforma en Defensa de l'Ebre, havíem comentat que el faria ella, no sé si està per aquí. Sí, espera, que un momentet, que activaríem la pantalla. Bueno, aquestes coses que passen, li dones al botó i... Bueno, sento que la conversa ara que està tan animada l'haguéssim de tallar, però bueno, vam quedar que s'acabava a les 9 i per tant ho hem d'acabar. Jo de les coses que he anat apuntant és la gent pregunta com pot ajudar i si es poden fer coses a les escoles. En el tema de les escoles, en breu volem iniciar una campanya a partir de l'exposició Ebre i canvi climàtic que vam presentar quan vam fer la webinar sobre deltes. I qui estigui interessat, al correu on us hem enviat l'enllaç, podeu contestar i dir, mira, estem interessats que les nostres escoles puguen treballar aquest tema, perquè és molt important que la conscienciació comenci des del principi, des que som petits. La resta de gent, quan ens pregunta com podem ajudar, crec que Josep Joan ja ho ha comentat, tothom els que estem aquí no som experts. Per exemple, a mi abans Anna diu com experta, jo d'experta res, perquè jo no soc tècnica en res d'això.
L'expertesa l'hem apresa a partir de llegir, escoltar i tot això. I aquí, aquesta expertesa, entre cometes, perquè mai jo almenys no em consideré mai una experta, la pot assolir qualsevol dels que esteu aquí. I una part de l'objectiu d'aquestes xerrades és conèixer els experts al territori que treballen en tots aquests temes, però també és motivar-vos a la societat, als que esteu escoltant, a implicar-se, a llegir i a participar. Jo, quan vaig començar, jo em vaig passar molts mesos només escoltant, llegint i tal, i poca cosa més. I la primera vegada que vaig veure el Pla de Conca, que era tropecientos mil fulls, allò era inassumible, me va costar el meu temps. I he après coses i d'altres no les aprendré mai. Però jo us convido a qui vulgui participar, fiqueu-vos en contacte amb nosaltres, que participar podem participar tots. A més, no tothom té que ser tècnic. Els moviments socials necessiten gent de tot tipus. Llavors, és tan important el que pot fer de portaveu, com poden fer el Manolo, la Matilde, Joan Antoni o jo, en aquest cas, o Josep Joan, en el cas de la campanya dels sediments, com qualsevol altra persona que s'implica, no sé, en repartir samarretes o simplement en acompanyar-nos cada vegada que fem una reunió. O sigui, tots som importants. I també, aquesta xerrada ha suscitat, a mi personalment, que s'hagin apuntat 100 persones m'ha semblat supercontenta. Això vol dir que hi ha interès al territori i aquest interès jo us convido a que anéssiu una miqueta més allà i jo us dic una cosa, jo vaig començar l'any 2000 i el tema de l'aigua i del riu crea addicció i és una addicció molt positiva i a més és un aprenentatge molt positiu. I ja feta la campanya, a veure, necessitem ajuda i renovació de nova sang, perquè això en definitiva era una campanya, sortit així. Ara hauríem de donar per tancar aquesta conferència, convidar-vos a la propera conferència que serà al mes de febrer, el dia 25 de febrer, i que es dirà de rius, platges i deltes, ensenyament del temporal Glòria, càrrec de Miquel Canals de l'Institut d'Estudis Catalans i de la Universitat de Barcelona. I també durant aquest mes, entre les dues xerrades, tenim previstes fer per al Dia Mundial de les Zones Humides, que serà el 2 de febrer, tenim prevista fer una activitat que l'havíem plantejat fent-la presencial, però evidentment l'haurem de reprocessar. Sofia, que estàs per aquí, Mariano, haurem d'estrujar-nos el cap per a veure com ho fem. I després també l'11 de febrer, que és el Dia de la Dona i la Ciència, les dones són les grans invisibles en la ciència i hem proposat fer un debat en 10 dones del territori, alguna crec que també està avui present en aquesta xerrada, present com a espectadora, perquè són les grans desconegudes i no ha de ser així, hem d'evolucionar en aquest sentit i al territori tenim dones que treballen fent ciència del territori i per al territori i els hem de donar veu i els hem de ficar cara. I per tant, aquestes seran les activitats que farem, les haurem de fer telemàtiques. Esperem que el dia aquell no se mos coli ningú pel mig perquè ha sigut molt desagradable, us demano disculpes. I si us sembla, deixem la conferència aquí i si algú té alguna proposta o alguna cosa per comentar-nos o el que sigui, ho podeu fer a partir del correu des d'on hem enviat l'enllaç o ho podeu fer també al correu de la plataforma, que és plataformaendefensadel'ebre@gmail.com i el de la campanya dels sediments, que no me'l sé i que Josep Joan me'l dirà. I si no me'l diu ara, perquè no està... campanya.pelssediments@gmail.com. També agrair-li a Anna, a Carme i a Josep Maria Franquet. No sé si Franquet volia fer un últim comentari, potser? Jo volia fer un petit... Em sentiu? Volia fer un lleuger comentari sobre un parell de punts que heu plantejat, algunes preguntes,
però no sé si tenim temps, necessitaria 4 o 5 minuts i potser ja no hi ha temps per anar a això. El que sí que us haig de dir és que m'ha semblat molt interessant això, que una pregunta que s'ha fet, i perdoneu que us ho digui, crec que és important, és el tema de lluitar contra l'Estat en aquest tema. S'ha de lluitar jurídicament contra l'Estat perquè tenim tota la raó per a fer-ho. Sobre això s'han fet ja estudis i jo he publicat en altres companys altres llibres especificant què és el que s'ha de reclamar a l'Estat, de quina manera i com. Tot està claríssim. És un tema de responsabilitat patrimonial que està perfectament justificat. En quant al colmateig, que en un moment donat t'ho han preguntat a tu, Josep Joan, sobre què passaria, per què ara no es fa el colmateig. No es fa el colmateig senzillament. Jo tenia colmateig a les meves finques. Sabeu per què no es fa colmateig? Perquè no hi ha sediments. El dia que es van acabar els sediments, doncs se va acabar el colmateig. És tan clar, tan senzill com això, tots els anys 60. Hi ha una normativa sobre les preses, ha preguntat algun altre company. Efectivament, hi existeix una normativa que és el reglament tècnic sobre seguretat de les grans preses i els embassaments, que si no recordo malament és del 12 de març del 96, o sigui que fa ja gairebé 25 anys que està publicat. I que no s'acompleix per part de la majoria dels embassaments, no s'acompleix en absolut. I aquí parla que els desaigües de fons no han d'entravessar el cos de la presa, parla dels mecanismes de seguretat principals i complementaris, dels alternadors que han d'haver per accionar els mecanismes, parla de la capacitat de desaigüe que no pugui afectar el nivell de l'embassament. En fi, tot això està perfectament previst i no s'acompleix en moltes preses d'Espanya i, evidentment, no s'està complint en les preses del tram final del riu. I, per últim, dir-vos que què passarà amb els diners? Quan algú de l'altre us ha preguntat això, què passarà amb els diners? Quan vinguin els diners d'Europa? Ara que sembla que han de vindre, com els agafarem, els diners d'Europa? Els diners d'Europa només els agafarem mitjançant projectes. Si no hi ha projectes tècnics concrets i específics dient el que s'ha de fer, per exemple, la gestió de sediments, que és importantíssim, no hi haurà diners d'Europa. I qui ha de fer aquests projectes? I qui els ha de promoure? I qui els ha de promocionar? I qui els ha de pagar? Doncs això ho han de pagar les administracions. Ho han de pagar els polítics. No podem fer nosaltres ni pagar nosaltres. Això són els polítics que ho han de fer. I us asseguro que si no hi ha projectes no hi haurà diners d'Europa. I els diners s'aniran a altres comunitats autònomes i a altres problemàtiques que hi ha en el nostre país, abans anomenat Espanya, que sí que estan esforçant-se en presentar projectes d'autopistes, d'AVEs i de moltes històries que algunes, en fi, són molt discutibles. Però s'estan fent els projectes. Ara jo pregunto, quants projectes tenim aquí per a defensar el delta? Projectes tècnics, memòria, annexos, planos, plecs de condicions, pressupostos i estudis d'impacte ambiental. Això és un projecte tècnic. Quants en tenim aquí? Gràcies a tots. Gràcies. Susana? Sí? Jo, si us sembla, ho deixem aquí i, bueno, us emplaço a la propera. Crec que hem disfrutat. Gràcies, Josep Maria, gràcies, Carme, gràcies, Anna. I, bueno, fins la propera. L'aigua crea addicció, més que el vi, alerta. Gràcies, bona nit. Bona tarda a tothom. Adéu. Adéu. Adéu.